En ocasions em pregunto per què m'agrada com es mouen els altres, quina història hi ha amagada darrere de cada gest. De fet, crec que si llegíssim els moviments, els entendríem millor. Soc la Nora Bailac i soc de Granollers. Des de ben jove m'he interessat pel que passa als escenaris i des de la butaca dels teatres no es pot deixar de ballar ni assajar. Viatgem dins els moviments que se'ns presenten. Rebem infinitat de sensacions i encarem missatges per desxifrar. Però sobretot, el que m'agrada és que el cos ens pot parlar des de totes les edats, tots els bagatges. Hi ha una saviesa secreta en la musculatura i els ossos de cadascun de nosaltres. Com més grans som, més històries podem explicar. I no cal ser un ballarí consumat per emocionar el públic. En l'adolescència comencem a descobrir un cos canviant i la relació amb els altres es torna molt més complexa. No creieu que buscar l'equilibri pot ser tota una declaració de principis? Quan Màrius Petipa va crear La Bella Dorment, pensava en proporció clàssica, gairebé divina, àurea. Moltes vegades quan veiem perseguim la bellesa, però sobretot una de ben efímera. Hi ha coreògrafs que qüestionen constantment les proporcions i les línies clàssiques, però de la ironia del moviment encara en surten més sensacions per degustar. Sovint el carrer inspira grans coreografies i hi ha estils de dansa que tenen ADN urbà. Què? Assagem?